Endesa ha fet diverses tasques per millorar la subestació que té a la Roca del Vallès. Unes actuacions que serviran per millorar el servei elèctric, diuen, a municipis com Canovelles, Les Franqueses, Granollers, Lliçà de Vall, Lliçà d'Amunt, Parets i la mateixa Roca del Vallès. L'empresa ha invertit 22.500 euros per dotar les infraestructures elèctriques de les darreres novetats tecnològiques. D'aquesta manera s'aposta per augmentar l'ús de l'electricitat produïda a partir d'energies renovables i reduir l'ús de les tecnologies que emeten diòxid de carboni per aconseguir la neutralitat en carboni que demana la Unió Europea.